El municipi de Riells i Viabrea ja disposa d'un nou servei de pediatria. Després d'un any de lluita per aquest servei, el consultori local de Riells i Viabrea compta amb el primer mòdul de pediatria adreçat a infants des dels 0 als 14 anys. Nosaltres ara ens teníem que desplaçar dintre de l'àrea bàsica que nosaltres formem part, doncs ens teníem que desplaçar a altres municipis. Bé, nosaltres el primer que reivindiquem és sobre una base que considerem prou sòlida, que és el de la població. Nosaltres, a dia d'avui, segurament som el municipi més gran d'aquesta àrea bàsica, amb un creixement constant, i per tant el tema de donar un servei com és el de pediatria se'ns feia essencial. A partir d'ara, doncs, continuar treballant per aconseguir més mòduls, és a dir, que hi hagi més disponibilitat de pediatres durant la setmana, i igualment també treballar per aconseguir altres serveis dintre del municipi i dintre del consultori, que la veritat n'estem molt contents de la seva construcció i dels acabats d'aquest. La gent és una de les coses que darrerament més ens ha fet arribar la seva alegria i donant-nos l'hora bona per haver aconseguit aquesta fita. És una fita que ja havíem dit nosaltres que volíem aconseguir, que seria de les primeres reivindicacions que nosaltres faríem de cara al consultori. Bueno, en aquest espai el que trobem és tots els serveis de pediatria habituals que tenim, i per tant doncs, totes les revisions, vacunacions, tot el que es pugui fer i tot el que es fa ja a les altres, als altres consultoris o als altres caps d'aquesta àrea bàsica de salut, doncs el mateix exactament. Ara mateix tenim dues consultes, però n'hi ha oberta una, lògicament, abans no hi hagi els altres mòduls, i l'espai d'espera i l'espai de la mateixa consulta doncs està equipada amb tot el necessari per fer les visites de pediatria. Nosaltres hem de seguir demanant, sobretot amb la perspectiva que Riells i Viabrea creix i que segurament ara mateix té més nens que cap altre municipi d'aquesta àrea bàsica, doncs seguir demanant i tenim més mòduls, que nosaltres creiem que amb la incorporació d'aquest nou pediatre doncs això ha de ser possible. Alhora, des de l'Ajuntament, demanen a la població que les seves targetes sanitàries estiguin vinculades al consultori del municipi, ja que així el departament podrà comptabilitzar de forma real el total d'infants que necessiten aquest servei. Això els donarà la possibilitat de poder reclamar millores en els serveis pels habitants de Riells i Viabrea.